No cal que us preocupeu, hi ha lloc per a tots. La fàbrica és un ventre enorme, garantit altrament per anys i panys, que digereix tot allò que es presenta lentament, potser sí, i amb rebombori, però amb una eficàcia indubtable. Són innombrables a testificar-ho. Buideu-vos les butxaques, això sí, de somnis, de llegendes, d'esperances. Llanceu al riu, que l'aigua ho purifiqui. És un consell d'amic. La delicada funció digestiva no tolera residus que no es venen. Orienteu-vos de cara al progrés. En som fills, no ho sabíeu? I no oblideu que sempre val més tenir que no pas penedir. La fàbrica us resol tots els problemes, llevat del de la mort, almenys per ara. Sigueu-ne conscients i practiqueu l'accentisme integral a marxes dobles. Hom ha establert premis especials per a aquells que visiten menys el vàter.
No estem mai sols. Hi ha sempre 46 contínues que ens vetllen i matxeres insignes de principis de segle. Tenim la por ficada al cos, sovintegen tan poc els dies festius. Tant treballar ens taca la pell d'oli de màquines, de pols de màquines, de ferum de màquines. Se'ns contagia l'epilèpsia de les pentinadores i el dinamisme excessiu dels dobladors suïssos i la fresa monòtona de les cardes. No estem mai sols. Hi ha sempre gairebé 23.000 pues i llur terrible seqüela i els horaris tan rígids i els plusos tan despòtics. No estem mai sols. Hi ha sempre la gent, però la gent no compta. El que compta és l'espai que ocupen i el ritme sense treva. Tothom accepta ja que la tendresa perjudica el progrés. Estigueu-ne segurs. S'apropa el dia que tots tindrem una ànima metàl·lica.